Nosaltres hem llegit la rondalla que es titula Tres al·lotes fines. Hi havia una vegada un rei i una reina que varen tenir 3 filles, que eren molt fines. I un dia el rei se'n va dur la filla més gran a passejar per un jardí molt gros i justament varen passar per davall un rosers i li va caure una flor de roser damunt el cap de la filla del rei. I després la varen donar al metge i li varen haver de menar tot el cap perquè tenia un tronc. Després, la segona se va aixecar amb un mal d'esquena ben fort, al cap d'un parell de dies, cercant per damunt del llit, varen trobar una rua de llençol aquí on va posar l'esquena i això li va fer mal a l'esquena. I després, perquè la filla petita no se posar malalta ni tingués res, la varen tancar dins una vidriera de vidre amb 7 jocs de vidre i justament va passar una mosca per davant i en el vent de les ales de la mosca se va constipar. I el rei se pegaven amb el cap per la paret perquè totes 3 estaven malaltes i que no els agradava que estiguessin malaltes.